Aquesta és la famosa Pala Vinyeta, situada a la cara nord de Baqueira Baret. Només és apta per a esquiadors experimentats i amb coneixements d'alta muntanya, ja que en cas contrari, i sobretot quan hi ha risc de llaus, pot esdevenir una trampa mortal. Ara fa 25 anys, baixaren per aquesta llarga i vertical pendent en companyia de David Vinyeta, la persona que dona nom a la pala, ja que la va baixar per primer cop al febrer de l'any 1979. Es tracta d'una pala molt llarga, de gairebé 500 metres de desnivell, i on la neu ha d'estar en òptimes condicions, si no una llau aquí esdevé mortal. A més, hi ha tot de roques a la part de baix, de manera que no pots cometre cap error perquè una caiguda podria ser fatal. Quan varen filmar aquest descens, ara fa 25 anys, en David anava amb casc, roba i els millors esquís del 2001. Però quan ell va baixar per primera vegada aquesta pala l'any 1979, ho va fer sense casc i amb uns esquís molt llargs, de més de 2 metres de longitud, típics de finals de la dècada dels 70. Durant el descens, hi havia indrets on la pendent era tan inclinada, al voltant d'uns 50 graus, que les traces dels que baixaven provocaven una pluja de grumolls de neu dura que es precipitava cap al fons. De la meitat de la pala cap avall, calia anar encara amb més precaució, tot buscant el millor itinerari a seguir, que no sempre era evident a causa de la forta pendent amb alguns trams de roques força verticals i petits pins que avui dia deuen ser grans arbres. Un darrer descens enmig de dos rocams condueix al fons de la vall i, per tant, al final de la famosa Pala Vinyeta de la cara nord de Baqueira Baret, oberta ara fa 47 anys per en David Vinyeta.